Molt bona tarda a tots i totes. Ens trobem en el segon taller de l'Escola d'Estiu del Voluntariat. Ja sabeu, la majoria de vosaltres ja coneixeu l'Escola d'Estiu, però us la presento una mica. Aquest és un esdeveniment de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària que ofereix formacions gratuïtes i de qualitat per persones voluntàries, coordinadors i coordinadores de voluntariat i responsables d'entitats. Aquest any l'escola d'estiu ha canviat bàsicament per la situació d'emergència sanitària en la que ens trobem i l'hem hagut de fer en línia. Per tant, us agraïm a totes i tots que estigueu aquí, que feu l'esforç de connectar-vos des de casa i nosaltres també, com des de la DGAC, hem fet un esforç per intentar mantenir la qualitat de les ponències, de les xerrades i dels tallers que estem fent aquests dies, que farem aquests dies, però sobretot també per poder compartir amb vosaltres continguts que siguin de qualitat per vosaltres i també crear espais de relació els uns amb els altres, perquè tot i el distanciament físic que tenim actualment, volem mantenir aquesta capacitat de xarxa que tenen les entitats i aquesta capacitat de compartir. Per això, avui en el taller que estem organitzant, durant tot el taller ens podeu fer preguntes, comentaris, podeu parlar sobre les vostres experiències en el dia a dia en la implementació d'eines de teletreball, que és el tema d'avui. Ho podeu fer a través del xat. Si ens aneu posant sempre que feu alguna pregunta, el nom de la vostra entitat i el vostre nom, podrem seguir una mica les diferents preguntes i podrem després també parlar amb el docent que tenim avui sobre aquestes qüestions o els vostres dubtes. Us ho agrairem molt que feu preguntes i que participeu molt. Abans de començar i presentar-vos al ponent d'avui, que és en Javier Quílez, m'agradaria explicar-vos una mica el perquè d'aquest taller. Perquè si ens parem a pensar, ja portem gairebé 4 o 5 mesos, moltes entitats ja estan fent teletreball. Potser ara algunes entitats han començat a tornar-se a trobar dins de les oficines, els escriptoris, a treballar amb els usuaris. Però pensàvem que era important fer un taller sobre la temàtica del teletreball i sobre les eines, perquè segurament durant l'emergència sanitària ens hem trobat en què hem utilitzat eines que potser no eren les més adequades. Hem estat en entorns compartits amb altres persones dins de casa, compartits amb espais educatius, amb espais laborals, amb espais de voluntariat, i probablement el procés ha estat estressant. Els aprenentatges que hem fet, que segurament ens han servit, potser ens han generat complicacions en el dia a dia de les nostres entitats, i avui el que volíem fer és apropar-vos a aquelles eines que siguin més fàcils d'implementar en les vostres entitats, ja siguin entitats petites o mitjanes o grans. Al final, volem que pugueu tenir un recull d'eines que siguin útils i pràctiques, ja sigui quina sigui la vostra entitat i el tipus de persones que hi participen. Per tant, l'objectiu que ens hem plantejat avui amb aquest taller és bàsicament això, apropar-vos a aquesta llista d'eines i que les pugueu utilitzar en les vostres entitats si les considereu, evidentment, útils. I amb qui farem aquest taller? Doncs amb el Javier Quílez. Ell és especialista en publicitat digital, però és un enamorat del teletreball. Forma part d'una entitat que es diu tecnologiasolidaria.org. És una entitat que promou l'ús i el coneixement de les noves tecnologies, promou l'ús de les TICs entre les entitats, i per això l'hem convidat, perquè pensàvem que podria ser una bona persona per parlar d'aquest tema. Sense més preàmbuls, Javier, com estàs? Bona tarda. Bona tarda, Enric. Moltes gràcies per la presentació. Benvingut. Moltes gràcies per estar amb nosaltres aquesta tarda i ajudar-nos a tots plegats a implementar el teletreball, perquè segurament hi ha entitats que ara potser ja no fan teletreball al 100%, però algunes potser ja han dit, ostres, això de teletreballar és una bona cosa, implementem-ho o comencem ja a pensar en que sigui una forma d'organitzar-nos dintre de les entitats. Si et sembla, Javier, abans de començar amb la teva presentació, jo crec que et volia fer una pregunta, bàsicament perquè crec que tothom parla molt de teletreball. Aquests mesos, evidentment, ens hem trobat en una circumstància que ens ha obligat, però el teletreball no és tot de color de rosa. Segurament tenim que pensar molt en com ho fem, quin procés portem a terme. M'agradaria que em diguessis quina és la principal dificultat que creus que tenen les entitats quan pensen o decideixen fer teletreball. Mira, doncs jo et parlaria de dos aspectes diferents. Un és intentar fer el mateix que veníem fent a l'entitat en un entorn de teletreball.
fer el mateix en quant a com organitzem les reunions, quan duren aquestes reunions, com prenem apunts de les reunions. Intentar fer el mateix que veníem fent d'una forma digital, veritablement no és exprimir l'ús de la tecnologia, no és aprofitar com aquestes eines ens poden millorar el dia a dia. Doncs aquesta és una de les principals ficcions, és intentar fer per mímica el que veníem fent de la mateixa forma, però a través d'una pantalla. I aquest és un dels principals dubtes que moltes entitats em trobo que sempre comentem de problemàtiques del dia a dia. I un altre aspecte clau és com organitzem les nostres tasques personals en el treball i també amb l'equip. Perquè aquí també apareix un segon mur, un dels grans problemes, que és que quan estem a l'entitat, quan estem presents, és fàcil relativament parlar amb el company del costat, organitzar-te, parlar en aquell moment, quedar amb una cosa i fer-ho. Quan estàs en un entorn digital, que tots estem a la nostra casa, doncs ja no és tan evident com organitzar-nos. I moltes vegades, els primers dies, sobretot, d'aquesta crisi, moltes persones estaven bastant desubicades, perquè la sensació que tenies és que estaves mirant el correu, pendent del correu, però una mica perdut, perquè ja no tenies aquell feedback, aquell company que t'està dient sí, no, per aquí, per allà. Organitzar les tasques, tant personals a la feina com en l'equip, és ja el segon gran repte que ens trobem en el dia a dia. Abans de començar, si em deixes fer un petit apunt, Javier, justament aquest matí en el taller que hem fet sobre agilitat, el ponent explicava que havíem de començar a fer reunions operatives parlant sobre el dia a dia de l'entitat o sobre alguna acció i començar a fer també reunions relacionals, perquè amb aquest fet de que no tenim el company al costat, perdem doncs, una mica aquell contacte de preguntar-te com ha anat el cap de setmana o parlar sobre algun tema que no sigui justament de l'àmbit professional o del voluntariat. No? També amb els voluntaris, jo quan ho deia pensava, ostres, clar, amb els voluntaris fem relacions personals i és important que aquesta distància física no ens faci perdre el contacte humà. Doncs, si et sembla, Javier, pots començar amb la presentació i estarem el temps que tu vulguis. Jo aniré recollint els dubtes i les preguntes que vagin sorgint al xat de la presentació d'avui i te les comento després, quan hagis acabat. Perfecte. Doncs, moltes gràcies. Doncs, comencem. Com veieu en pantalla, el taller d'aquesta tarda es diu Eines de treball de fàcil implementació per entitats. I aquí voldria destacar el punt de fàcil implementació. Perquè quan estàvem preparant el taller, vam estar debatent si parlar d'eines de treball gratuïtes. Perquè moltes vegades, quan parlem amb entitats, en el tercer sector, doncs és un dels punts que moltes vegades és una necessitat i així nosaltres ho sabem. Però les eines que veurem avui són donacions, o sigui que ja són gratuïtes, però estan avui presents en el taller perquè tenen una especial facilitat per posar-les en marxa, d'acord? I durant el taller veurem exemples, veurem diferències i sobretot vull que sigui un taller molt pràctic. El taller, anirem veient aquests punts que veiem. Primer parlarem de TechSap Spain, abans coneguda com Proyecto Dono, i parlarem de la seva missió per digitalitzar el tercer sector. Aquí voldria fer una pregunta al xat, a veure, Enric, si ens van responent les entitats. Sapigueu quines entitats ja esteu donades d'alta, d'acord? Això m'ajudarà una miqueta a saber si profunditzem en alguns temes o com ho tractem, d'acord? Mentre anem rebent les respostes, doncs comentar que també veurem un set quin tipus d'eines es recomana per fer teletreball. Dintre del catàleg de TechSap
parlarem de dues solucions de teletreball. Aquí fixem-nos que en el segon punt parlem d'eines i aquí parlem de solucions. D'acord? Veurem el per què d'aquesta diferència durant el taller. I per acabar, us voldria parlar de tres entitats amb les que he parlat personalment i veure com la tecnologia els ha ajudat a no sofre tant la crisi que hem viscut. En el seu dia a dia, en quant a treball i en quant a gestió interna, doncs pràcticament s'han tingut que adaptar molt poquet, perquè ja veníem fent servir una tecnologia i veritablement hem pogut parar aquest cop. No sé si tenim respostes, Enric. Sí? Estan... Bueno, jo vaig avançant. Sí, encara no... Vinga. Ens comenten algunes entitats que estan donades d'alta, però parlen de Dono, que era el que era abans TechSap. Sí. O sigui que jo diria que la majoria de respostes és que desconeixen el programa. D'acord, perfecte. Pues ho explicarem perquè tothom coneixem el programa, perquè totes les entitats que esteu avui aquí al taller podeu rebre aquestes donacions, d'acord? I avui parlarem i veurem el què. En pantalla teniu la pàgina web de TechSap Spain. L'he volgut posar perquè abans aquest programa es deia programa Dono. Era era de la Fundació 11. Però des de principis d'any han canviat de marca. Aquesta entitat, que és una entitat dels Estats Units, ha agafat la gestió del programa a Espanya també. I aquí en pantalla teniu l'accés a la seva pàgina web. D'acord? Què és TechSap? TechSap és l'entitat que tenim aquí al mig que valida els requeriments d'una entitat. Nosaltres som el punt blau, les entitats beneficiàries, perquè les entitats de la dreta, els donants de tecnologia, que són marques com Microsoft, Google i tota una sèrie de firmes que ara veurem, ens permetin rebre aquesta donació que fan. D'acord? TechSap Spain és l'entitat del mig que justament valida aquest requeriment. Les entitats que fan donacions a TechSap són aquestes que veiem en pantalla. Aquí, sobretot, vull destacar que podem veure moltes firmes, però és important que si estem interessades en algun tipus de software del que estem veient en pantalla, anem a veure el detall de la col·laboració, d'acord? Perquè algunes empreses fan una donació gratuïta i altres empreses fan una donació, per exemple, d'un descompte, d'acord? I per cada empresa és un nivell de col·laboració diferent, d'acord? TechSap Spain treballa en aquests quatre punts que veiem. I nosaltres, sobretot, parlarem dels serveis al núvol. Les solucions digitals de teletreball que parlarem són Office 365 i Google for Non-Profits, d'acord? Hi ha altres solucions al núvol que permeten migrar els nostres servidors de l'entitat i en altre tipus de serveis. Però nosaltres avui parlarem de les solucions que ens permeten millorar el nostre teletreball. Les entitats que ens podem beneficiar d'aquestes donacions de tecnologia les tenim aquí en pantalla. Associacions, fundacions, entitats esportives, religioses, biblioteques públiques, cooperatives sense ànim de lucre, d'acord? Són les entitats que, aplicant el projecte de TechSap, poden rebre aquestes donacions. I com ho fem? Amb aquests tres punts que veiem en pantalla. Primer, hem de crear un compte a la pàgina web que estàvem veient a la diapositiva d'abans. Després, TechSap ens valida i ens notifica que, efectivament, complim els requisits. I ja, quan tenim la nostra entitat validada, té el portal de TechSap, ja podem navegar pel seu catàleg, en diuen, i poder seleccionar cadascuna de les donacions. Per crear la compte a TechSap Spain, necessitem aquestes dades que us he posat aquí a la pantalla. La nostra targeta del NIF, els estatuts, la resolució de registre
i la declaració d'utilitat pública, si la tenim. En pantalla tenim el link en groc de la pàgina per donar-vos d'alta. Vale. Hem vist el programa de TechSap. Un cop hem validat la nostra entitat, podem accedir a totes aquestes eines d'ofimàtica, d'informàtica, de software, però anem a parlar justament de quins tipus d'eines són els que ens haurien d'interessar i quines són les que hem de decidir fer servir o no. En primer lloc, hem de buscar una eina de correu electrònic. Vale? És molt evident, tothom la fem servir, però aquí sobretot vull destacar que en principi, en un entorn de teletreball, gestionant un equip de forma eficaç, una eina de correu electrònic serveix sobretot per la comunicació externa amb persones de fora de l'entitat. D'acord? Aquest és un punt important perquè el correu electrònic és una de les aplicacions, com sabeu, que més temps ens consumeixen. El segon punt a destacar per decidir-nos per una eina de correu electrònic és aquest segon punt que veiem de tenir una aplicació que sigui multidispositiu. Aquest és un punt que es mantindrà les 5 tipus d'aplicació que veurem, perquè tindre una aplicació que sigui multidispositiu vol dir que la podem fer servir al nostre portàtil, al nostre equip de sobretaula, al nostre mòbil i a la nostra tablet. Això, en un entorn de treball, és bàsic, perquè ens permet poder treballar en diferents moments i en diferents aspectes que ja sabeu que el dia a dia ens obliga. I, per últim, és molt important per decidir-nos per una eina o l'altra que aquesta eina de correu electrònic s'integri amb les aplicacions de les tasques, tant tasques personals a la feina com tasques en l'equip. El punt clau quan parlem de solucions és la integració que tenen totes aquestes eines. El segon tipus d'aplicació que hem de decidir-nos és una aplicació per converses amb l'equip, comunicació interna, d'acord? I no totes les aplicacions serveixen, d'acord? I aquí ja és quan comencem a veure part dels problemes, perquè moltes vegades no és la tecnologia. La tecnologia moltes vegades la tenim al nostre voltant, ja la fem servir. Val? I per això he volgut posar dos tipus d'aplicacions, com pot ser el Hangouts de Google o el mateix WhatsApp, d'acord? Perquè les podríem fer servir per comunicació interna, però no compleixen uns dels requeriments que veurem. Hem parlat que són per fer les comunicacions internes amb les persones del nostre equip. També mantenim que han de ser multidispositiu, hem de poder fer servir el portàtil, el mòbil i la tablet. I, sobretot, un punt molt favorable és que les aplicacions permetin ordenar les converses. Això és un punt que, per exemple, en un WhatsApp és molt complicat. Tenir converses ordenades, que puguis buscar informació, que puguis saber quan et van compartir cert document, quina persona, parlant de quin tema. ¿Vale? I això sí que són aplicacions com Slack o Teams, ho tenen present. I són aplicacions més favorables, són més recomanables per decidir-nos a fer-les servir dintre de les nostres converses d'equip. El tercer tipus d'aplicacions són les aplicacions de compartició al núvol. Un punt important respecte al que veníem dir al principi del taller de com fèiem les coses a com fer-les dintre d'un entorn de teletreball, pot ser el punt de no enviar fitxers adjunts als correus. Això cada vegada es veu menys, però és habitual encara. Quan estem fent una edició d'un document, si en el correu electrònic enviem el document directament, compliquem el treballar de forma col·laborativa. Justament, fer servir aquestes aplicacions que veiem en pantalla, com pot ser Google Drive o OneDrive de Microsoft, faciliten tot això, perquè només hi ha una còpia del document que moltes persones dintre del mateix equip podem estar editant conjuntament. I, per altra banda, també és un punt molt interessant el valorar la integració amb les aplicacions de comunicació.
perquè aquesta comunicació interna de l'equip, si la compartició d'aquests documents la podem fer amb un clic o dos clics, és molt interessant perquè ens estalvia molt de temps. I per últim, una de les aplicacions reines d'aquesta crisi que moltes entitats hem hagut de fer servir a correcuita és fer servir aplicacions de videoconferències. El primer punt que destaco és, sobretot, no voler fer servir les videoconferències de la mateixa forma que veníem fent les reunions. Les reunions és un dels punts en quant a productivitat, en quant a treball en equip, que són els menjatemps per excel·lència. Quan estem passant a un entorn de teletreball, a un entorn digital, és un dels primers punts que, sobretot, hem de tenir molta atenció amb això, intentar millorar, intentar que l'eina ens faciliti aquesta gestió de la reunió, aquest prendre punts, l'acte, tot aquest tipus de coses, dintre les aplicacions, moltes ja estan integrades. I ens facilita molt fer reunions d'un temps més reduït, no han de ser d'una hora sencera, podem fer moltes més petites reunions, podem facilitar aquesta comunicació que dèiem amb els companys de l'entorn, no han de ser només reunions formals. Hem de veure com adaptar-los a la nostra realitat, al nostre dia a dia, però les eines de videoconferència encara tenen moltes funcionalitats a descobrir en moltes entitats. I el punt d'integració que volia destacar aquí és la integració amb el nostre calendari. Pensa que si estàs agendant una reunió, si la mateixa aplicació està integrada dintre del teu calendari, quan estem creant un nou esdeveniment, l'accés al link de l'aplicació de videoconferències ja el tindrem integrat. I principalment això és una cosa que estalvia molt de temps, també. I per últim, el gran mal de cap en moltes entitats, que és l'aplicació de gestió de tasques en equip. També molt valorable el punt de que s'integri a les aplicacions de comunicació, com pot ser l'Outlook o el Teams o les aplicacions amb les que treballem el nostre dia a dia, perquè, com sabem, en els mateixos correus electrònics hi ha tasques amagades. A vegades estem llegint un correu electrònic i d'ell en surten dos o tres tasques. Doncs si tenim integrada l'aplicació de tasques de l'equip dintre de les nostres aplicacions de comunicacions, aquest traduir els emails que ens arriben en tasques que podem executar és molt, facilita molt la feina. Vale? I perfecte. Aquest tipus d'aplicació representa un repte gran a l'entitat, perquè és el punt que comentava al principi, que no és evident i moltes persones no les hem fet servir abans. I treballar en equip amb una aplicació, moltes vegades és molt recomanable rebre algun tipus de formació específica, saber com adaptar-les a la nostra realitat i ordenar l'aplicació perquè realment ens faciliti la feina. D'acord. Hem parlat d'eines i ara parlarem de solucions. Anirem al catàleg de TechSap i parlarem de les dues solucions reines que podem integrar a les nostres entitats. I quan parlàvem de fàcil implementació, què volien dir? Doncs el primer punt, el més important, és que la posada en marxa ha de ser ràpida. Podríem dir que el mateix dia ja podríem estar treballant en equip. En projectes una mica grans, això podria ser el projecte pilot, però en entitats com les nostres, petites i mitjanes, fins a 50 persones, per exemple, el mateix dia són aplicacions, són solucions que ja estan pensades perquè puguem estar treballant des del primer moment. La migració de dades ha de ser fàcil i guiada. Moltes entitats tenim solucions de correu electrònic del nostre hosting, del nostre servidor de correu antic. Aquestes solucions, tant la de Google com la de Microsoft, estan concebudes per facilitar amb un pas a pas
com migrar tant els nostres arxius com els nostres correus a aquestes solucions. El manteniment ha de ser inexistent per la nostra part. Són solucions que estan al núvol. Per la nostra part no necessitem fer ni backups, ni preocupar-nos del tema de seguretat, ni de virus, ni de tot aquest tipus de coses, perquè són coses que ja ens venen donades i el manteniment l'estan fent justament les empreses tecnològiques, les empreses durants. I en petites i mitjanes entitats no necessitem personal TIC amb dedicació en exclusiu. Però això no vol dir que no tinguem una persona responsable, d'acord? És superimportant tindre una persona responsable, una persona que sàpiga crear noves comptes, fer una mínima gestió de l'aplicació. També durant el taller veurem com és la part del darrere, la part de gestió de les dues solucions i veurem les diferències. Però és molt important que a la nostra entitat hi hagi una persona que es responsabilitzi, que agafi les rendes i que d'alguna forma sigui la persona de referència dintre de l'entitat. La primera de les solucions és la de Google, d'acord? El programa de Google for Nonprofits tenen quatre diferents branques. Nosaltres veurem la de l'esquerra, la de la plataforma de G Suite. També tenen una donació per fer publicitat en el buscador, una opció de rebre donacions per YouTube i el Google Maps per entitats. Però nosaltres parlem de la G Suite. Quan parlem que són donacions gratuïtes, aquí veiem els preus per entitats. Hi ha un nivell de servei totalment funcional, no està limitat en res. És un nivell que comercialment es ven, que per nosaltres és una donació. És el nivell de G Suite bàsic. Però pensem que no hi ha limitacions més que, per exemple, ho estem veient en pantalla, el nivell de capacitat que podem emmagatzemar o temes de seguretat avançada com xifrat de correus o temes de seguretat més concrets, d'acord? Perquè estem veient els preus per entitats. La solució de Google, sobretot, destaca pel punt de ser una solució senzilla. Aquest és un dels seus punts forts. Moltes entitats, com a voluntaris, ja estem fent servir les aplicacions, les coneixem i justament és un dels punts importants que ens poden decantar per integrar-les a la nostra entitat. Que el nostre equip de voluntaris, si és gran en nombre i veritablement aquest és un punt a valorar, la senzillesa, la familiaritat que moltes persones tenim amb l'entorn, amb les aplicacions, és molt d'agrair. Dintre de tota la suite d'aplicacions de Google, tenim tota aquesta sèrie d'aplicacions. Però nosaltres ens volem fixar en les aplicacions que ens facilitin el teletreball. Per això que us he destacat aquests cinc tipus d'eines que estàvem parlant. D'acord? Però aquí ja començarem a veure una diferència respecte a la solució de Microsoft. Com a eina de correu electrònic tenim el Gmail, com a eina de compartir arxius al núvol tenim Google Drive, per videoconferències tenim el Meet, però per tasques en l'equip, dintre de la solució de Google, no hi ha una solució en exclusiva. Google facilita molt la integració en altres tipus d'aplicacions, d'acord? I dintre del programa TechSap podem tenir la donació d'Asana o fer servir l'aplicació Trello, que també té una opció gratuïta. Per converses amb l'equip, moltes entitats fem servir Slack, d'acord? Perquè és l'eina que, dèiem, sobretot, permet organitzar, permet etiquetar i tenir ordre a les converses dintre de l'equip. Però aquí veiem dues diferències, que de les eines que hem comentat, de les branques que una solució de teletreball hauria de concebre, la solució de Google, hi ha dues branques que hem de fer servir aplicacions de tercers. I
destacar que justament Google facilita això i moltes entitats també integren aquestes altres solucions que estem veient en pantalla. També són solucions que estan dintre del programa TechSap. Algunes entitats opten per fer servir Asana, que és una aplicació de gestió de tasques, l'aplicació de Slack per les converses internes, Zoom per les videoconferències, Box pel tema de compartició de fitxers i WordPress de Facebook, que és una xarxa social privada per a la nostra entitat. Privada, no està Facebook, no és un grup de Facebook, és la nostra pròpia xarxa social. I estàvem dient que no requerim d'una persona de TIC dintre de l'entitat, però sí que és bo que alguna persona es responsabilitzi. I aquesta és la vista que té la pantalla de gestió de la suite de Google, d'acord? Aparentment podem veure molts iconos, molta informació que ara no sapiguem què és, però fixem-nos, perquè veurem la de Microsoft, és una pantalla molt amigable, d'acord? Que sobretot destaca el punt de senzillesa que Google sempre vol fer present a tots els seus productes. I destacar tres punts que ens hauríem de fer decantar per la solució de Google. En primer lloc, que busquem una solució, com hem dit, senzilla, d'inici. Que el primer dia tothom ja la pugui estar fent servir, que tothom més o menys ja conegui les eines, Gmail, Google Drive, ja estigui familiaritzat. També destacar el segon punt. Si a la nostra entitat no venim fent servir el paquet d'aplicacions Office, decidir-nos per la solució de Google pot ser una bona opció. I també, si valorem com algo positiu, el fet d'integrar-nos amb altres aplicacions, com pot ser Zoom, Asana o Box, d'acord? Aquests tres punts són els que ens farien pensar que decantar-nos per la solució de Google és l'opció correcta. En el tema de tecnologia, i és una cosa que vull que quedi patent durant tot el taller, és que no hi ha una solució bona o dolenta. Hi ha diferents tecnologies, diferents aplicacions. Nosaltres ara, avui, la diferència és que les estem veient en mode de solució, d'acord? Però decantar-nos per una o per l'altra ha de ser una avaluació interna, una avaluació que sigui què necessitem internament, quins recursos interns tenim com a la persona responsable i quines necessitats li demanem a l'eina, d'acord? Però no hi ha una solució ni bona ni dolenta, sinó hem de trobar la que veritablement ens estalvia feina i ens ajuda en el nostre dia a dia. I en contraposició amb la solució de Google, perquè tenen alguns punts totalment diferents, la solució de Microsoft, d'acord? És Microsoft 365. També és una solució gratuïta per a entitats. Aquí estem veient els diferents tipus de preus, perquè la solució de Microsoft sí que és més complexa en el tema de nivells de preus, perquè és més complexa perquè té també més funcionalitats. En quant a seguretat, encriptació, podem integrar el sistema operatiu, volem el paquet Office instal·lable o no, hi ha un nivell de complexitat més elevat que en la solució de Google. Quan estem fent servir la solució de Microsoft, aquestes són les aplicacions que tenim disponibles. Moltes aplicacions, com estem veient, igual que la solució de Google, però nosaltres ens volem fixar en les 5 que estan veient, destacant, per integrar-les en el nostre set d'eines de teletreball. Correu electrònic farem servir Outlook, per arxius al núvol farem servir OneDrive, per videoconferències farem servir Teams, per converses en l'equip farem servir Teams i per tasques amb l'equip farem servir Planner, d'acord? I aquí és la primera gran diferència respecte a Google. Si ens fixem, no hem de fer servir aplicacions de tercers, tot són solucions de la mateixa Microsoft, i si ens fixem, justament, videoconferències i converses amb l'equip és la mateixa aplicació, perquè aquest és el gir que està fent Microsoft respecte a les altres solucions. Ells estan buscant que només fem servir una aplicació. Ells en diuen que això és el hub, és el punt d'unió
de totes les altres aplicacions. Teams està concebuda com una aplicació que ens ha de facilitar tot el treball en equip, tot el nostre teletreball. Aquí tenim integrades la nostra compartició de fitxers, les nostres converses, les nostres videotrucades, el nostre calendari, tot. Aquesta solució vol ser l'única aplicació que fem servir. En el dia a dia veurem que podem estar fent servir les altres, el Word, el PowerPoint, les altres solucions d'ofimàtica, però l'aplicació Teams està concebuda justament per ser una única aplicació per treballar en equip. I aquest és el panell d'administració de la solució de Microsoft. Si ens en recordem del de Google, era un panell blanc, una sèrie d'icones i poca cosa més. Aquí ja veiem un nivell de detall molt més gran. És una solució que requereix, té una corba d'aprenentatge més gran per la persona que administra la solució. I com a punts claus per destacar si ens hauríem de decantar per la solució de Microsoft, doncs dir que si busquem una solució completa en quant a seguretat, perquè integra el sistema operatiu, el paquet d'ofimàtica, inclús el propi antivirus, poder treballar sense connexió. Què vol dir això? Si fem servir l'aplicació de Google, sí que el mateix Chrome tenen unes extensions que permeten treballar desconnectats. Però, a l'hora de la veritat, hi ha certes funcionalitats, si estem fent servir un Excel, un document, segons el tipus de compressió que vulguem, treballar sense connexió moltes hores no és evident. I si ens decantem per la solució de Microsoft, podem tenir el paquet d'ofimàtica instal·lat a l'ordinador, al mòbil i a la tablet. I això permet també un moure's i una mobilitat molt més gran. I veritablement és un dels punts que moltes entitats es decanten per la solució de Microsoft pel paquet d'ofimàtica. Si fem servir ja prèviament a la nostra entitat les aplicacions d'Office, decidir-se per fer servir la solució completa de Microsoft és molt evident. El pas, diguem-ne, que és la cosa més fàcil del món. ¿Vale? I també si valorem fer servir una única solució unificada. Aquí, el punt que estàvem comentant d'integració arriba al seu màxim exponent. Qualsevol aplicació que estem fent servir de Microsoft, sigui el calendari, sigui l'Outlook, sigui Teams, qualsevol aplicació està integrada amb totes les altres. Això vol dir que prendre notes d'una reunió, agendar i que estigui integrada al link de la videoconferència, tot això ja ve de sèrie. No hem de configurar cap integració amb una solució externa, ni hem de tindre cap complexitat d'aquest tipus. Molt bé, hem vist les eines, hem vist dues solucions i per aquest taller he volgut parlar amb tres entitats i veure com la tecnologia els ha permès tindre un millor dia a dia. Han tingut que adaptar-se molt poquet a aquests temps que estem vivint. La primera entitat, he fet una petita descripció de com són, quina és la seva missió, és l'associació Fundació RAIR de Granollers. Ells treballen el tema d'exclusió social, principalment el tema d'infància, i són un grup de 160 persones treballant a la comarca del Vallès Oriental i Osona. Ells fan servir l'aplicació, la suite, la solució de Google, i pel tema de comunicació interna fan servir WhatsApp. És un dels punts que ells internament s'han decantat per aquesta solució, el WhatsApp, perquè és una aplicació que en tota la seva base de tècnics a la zona ja venien treballant així i ha sigut molt fàcil per ells integrar-ho en el seu dia a dia. És una entitat que ja estava adaptada a treballar de forma remota. De fet, un dels punts que em comentaven és que ells no tenen equips sobre la taula. Ja venien treballant en tablets, mòbils, portàtils,
però moltes vegades inclús són dels propis tècnics. I gràcies a ja tenir integrada la tecnologia, perquè ja venien treballant d'aquesta forma, el seu director és una persona que té sempre un punt d'innovació present en tot el que fa, i el tema de la crisi, el tema del Covid, ha sigut un canvi, sí, del seu punt, però inclús han trobat dinàmiques internes que abans no tenien. Han millorat inclús la seva comunicació transversal. D'acord? O sigui que ho han percebut com les coses bones que estan traient de la crisi. L'altra entitat de les que, a les que ho vull fer referència és la Fundació Equilibri. Aquesta és una entitat diferent a l'Associació Reir. Ells treballen el tema de desenvolupament i també tenen una plataforma, wapsi.org, per rebre donacions a través de les compres que puguin fer els nostres socis o voluntaris a molts portals d'internet. Si no coneixeu el projecte, us el recomano. Ells també tenien un punt tecnològic dintre de l'equip molt elevat. Són 3 persones treballant a Espanya i 4 persones a Bolívia. Justament per això ja tenien una realitat del treball present a l'entitat. Ells venien treballant principalment amb la solució de Microsoft, perquè ells fan servir molt el tema de business intelligent. Analitzen molt bé les dades de la seva plataforma per saber comportaments d'usuaris, de compres, tot aquest tipus de coneixement de la informació. Internament van decidir per l'aplicació de tasques Trello, perquè ja venien treballant amb ella i ha sigut fàcil integrar-la. I tenen un intranet amb SharePoint, que és una aplicació dintre d'Office 365. I també el mateix que la Fundació Reir, ells venien fent treball, però una vegada a la setmana, esporàdicament. La crisi també per ells ha sigut d'un dia per l'altre, però el tindre un punt tecnològic per davant de moltes entitats, com algunes entitats, doncs els ha permès adaptar-se molt ràpidament. El seu dia a dia pràcticament no ha canviat quasi res. I la tercera entitat amb la que he parlat ha sigut la Fundació Teaming. També una entitat totalment diferent. La Fundació Teaming és un grup de persones, ara coneixem una miqueta més, que desenvolupen i impulsen la plataforma Teaming.net, la plataforma per rebre microdonacions d'un euro més. Doncs l'equip de Teaming són 4 persones a Espanya. Ells venien treballant com un equip en una mateixa seu i un equip de voluntaris a diferents països. Aquest punt és interessant perquè ells sí que eren molt tecnològics. Són, de fet, una entitat que tenen un punt de desenvolupament intern elevadíssim perquè justament desenvolupen la seva pròpia plataforma. Són persones molt tecnològiques, però en el seu dia a dia, el tema del teletreball, encara no era evident. Era molt tecnològic, però sí que el canvi d'estar treballant a casa els ha suposat uns primers dies d'ajustament, perquè el tema de tindre la persona al costat fa que, i encara que ens organitzem molt bé, treballem molt bé en la tecnologia, aquest punt de dependència de parlar amb la persona del company, de saber que li pots dir qualsevol cosa en qualsevol moment, fa que no la escriguis, fa que no la tinguis present. I aquest ajustament sí que en el seu cas va ser evident però el punt de tecnologia els va donar que en pocs dies ja estaven posats en marxa i van poder superar-ho. I fins aquí la meva presentació. Espero que
us hagi ajudat. He volgut dir coses molt pràctiques, coses que ens podem dur. I si teniu preguntes o temes concrets, estaria encantat de poder resoldre's. Javier, jo tinc un parell de preguntes que després, si vols, et comento, però sí que tenim un parell de preguntes de persones que han assistit, i la Laura Rubio de la FEDE i la Gemma ens comenten que troben a faltar eines de codi obert que normalment són gratuïtes i accessibles. Ens pots fer algun... No sé si és un atracament, ara així en vídeo i en directe, però si ens pots donar algunes referències que puguin servir per coordinar-nos o per comunicar-nos. Jo, per exemple, de la teva explicació, doncs, pensava que Telegram podria ser un exemple d'aquestes eines més de codi obert que també ens servirien com WhatsApp per comunicar-nos. Però si ens pots donar alguna pinzellada extra per complementar aquestes eines que ens has anat explicant, seria fantàstic. I tant, i tant. Mira, com a videoconferències, en aquest període de confinament, moltes entitats han conegut Jitsi. Sí. Però Jitsi, a nivell de funcionalitat, a nivell d'eficiència, jo he sentit una mica de tot. Hi ha entitats que la van començar a fer servir i de seguida es van decantar per Zoom, perquè segurament el punt de les connexions, el tipus de connexió, són un tipus de solucions, un tipus d'eines molt sensibles a la tecnologia que està per sota. Però com a solució de codi lliure, Jitsi és una aplicació que a nivell de videoconferències doncs resol moltes vegades i soluciona aquesta necessitat que podem tenir com a entitat. Mira, justament els he demanat a la Laura i la Gemma si podien comentar alguna de les eines que feien servir per poder-les comentar amb la resta d'entitats, i em diuen, mira, algunes t'explico algunes, Com a sistema operatiu posen que Ubuntu, respecte a la gestió del correu electrònic, posen Pangea.org i Thunderbird, que és com un servidor de correu, no? Després, per videoconferències, ella també diu wifi.net, que jo aquesta no la coneixia, i respecte a text, LibreOffice. Això són algunes de les que ens comenta la Laura. Són solucions supervàlides. Això és el que volíem dir durant el taller. No hi ha una solució bona ni dolenta. I la tecnologia, al final, m'ho diu la meva experiència, la tecnologia és un medi per aconseguir una fita. Les solucions de software lliure són unes solucions molt vàlides, però moltes vegades no compleixen el punt de que les podem fer servir al mateix dia, no necessitem cap coneixement, i no tinc cap mena de fricció. Aquí estem parlant de solucions al núvol i bueno, totes les solucions de software lliure són supervàlides, però segurament estaríem en el punt de que la seva integració unes amb les altres requereixen d'un nivell d'atenció i de dedicació més gran que les solucions que hem vist. Per això que partíem del punt de que estem parlant de solucions que són una donació per les entitats i al mateix temps compleixen, així ho volíem presentar, el punt de facilitat d'ús, que tinguin una arrencada molt, molt ràpida. Jo crec que has donat una bona resposta i al final també cadascú ha de poder escollir quina és la millor tecnologia que utilitzen. Jo et volia fer una pregunta, després et faré una de la Raquel que crec que pot ser interessant. En cas de que una entitat vulgui començar a teletreballar, quins passos els hi recomanes? Perquè si se decideixen utilitzar una de les eines que tu ens has explicat o algunes de codi lliure, les que siguin, no? Si ens adonem que aquella eina no ens és útil o ens genera molts problemes, passos per validar, com podríem fer una prova primer? Ens pots donar algunes indicacions per com fer aquest procés dins d'una entitat? El procés pot venir per diferents aspectes. Per exemple, hi ha entitats on hi ha una persona que pot ser el director, molt tecnològic, que tingui les eines molt clares, conec una entitat d'aquest tipus, i que no hi hagi debat. És aquesta eina, d'aquesta forma, i aquesta claretat amb les eines que es fan servir facilita molt
la implementació dintre de l'entitat, perquè no hi ha debats de quines eines hem de fer servir i de quin tipus. Un començar pot ser aquest, una persona dintre de l'entitat que ho tingui claríssim. Un segon pas de com l'entitat entra en aquestes solucions moltes vegades és el correu electrònic. Depenent de quin tipus de bústies tinguem o fem servir, moltes vegades serà recomanable anar a una solució o a una altra. Si hem de fer migracions de dades, també és un punt que ens ha de fixar en quin tipus de solució hem de decidir-nos. I si no tenim en especial punt d'aquests que hem comentat, en primer lloc jo parlaria amb el nostre equip, d'acord? Sapiguer si són un equip de voluntaris, un equip, quines eines ja estem fent servir. Si fem servir l'aplicació Office en els nostres ordinadors, el pas evident és fer servir el servei al núvol de Microsoft, d'acord? Però no hi ha una única porta d'entrada. Moltes vegades la porta d'entrada és el correu electrònic i, per altra banda, la porta d'entrada, si hem de canviar d'aplicacions, ve donada per una persona dintre de l'entitat que marqui la directiu. Perquè, com comentàvem al principi, el problema no és tindre l'accés a les eines. L'accés a les eines, com a individu usuari, és pràcticament, ho tenim a les mans. Tothom, a nivell usuari, fent servir Telegram, tenim un Gmail, tenim un Google Drive. Són aplicacions que a nivell d'usuari, a nivell de persona en particular, ja fem servir. Llavors, la dificultat dintre d'una entitat ve donada pel punt d'organització. Quan som un equip ja 10, 15, 25, 50 persones, a nivell d'organització sí que comencen a haver-hi problemes de si hem escollit un tipus de solució o els altres. Però, malauradament, no hi ha una resposta única i jo em quedaria amb el punt de el correu electrònic i segons quin tipus de paquet d'ofimàtica fem servir. Mm-hmm. Diferents persones, per exemple, l'Isaac Companyó de Càritas de Barcelona, la Mercè Viader de Voluntaris La Caixa, la Paola Molero de la Comissió de Festes de no sé de quina plaça, perquè no puc veure, ens parlen sobre la seguretat i, per exemple, ens pregunten, Zoom és segura? Com sabem si una aplicació d'aquestes que utilitzem guarda bé la informació, si és confidencial? Ens pots donar alguns criteris per saber si una aplicació és segura? Entenc que cap ho deu ser al 100%, però com a mínim que tinguéssim un criteri i també algunes indicacions, perquè a vegades jo crec que la seguretat no és tant per la pròpia eina, sinó també com l'utilitzem, no? Jo he vist a vegades companys meus que tenen la contrasenya de l'ordinador amb l'ordinador en un post-it, no? Ens pots donar algunes indicacions sobre la seguretat? Sí, sí. No, com tu dius, en tema de seguretat, la seguretat és tan forta com el punt més dèbil de la cadena. I aquest sempre és la persona. L'altre dia estava una entitat i estava veient equips desbloquejats a la pròpia entitat. I això pot ser molt normal en molts jocs, però tenir un equip desbloquejat, accessible per persones que venim de fora, doncs és un punt de seguretat molt important que es pot trencar per aquí, justament. I donarà igual l'eina que estiguis fent servir, perquè puc accedir al seu correu, puc veure correus, puc canviar el nom d'aquesta persona o inclús instal·lar alguna aplicació a l'ordinador. Llavors, el punt humà és molt important en el tema de seguretat. I per fixar-nos en les solucions pròpiament, no hi ha una única eina, però sí que hi ha diferents formes d'entendre-ho. Per exemple, Zoom és una aplicació que s'ha fet servir moltíssim en aquest confinament i justament per això ha sigut una aplicació de les més que han buscat més vulnerabilitats. Ha tingut molts problemes de seguretat perquè s'ha fet servir moltíssim. I això passa en qualsevol aplicació que s'ha fet servir moltíssim. També els Mac sembla que feia anys no tenien virus, era perquè tenien una quota de Mac molt petita. En quan això creix, doncs sí, ja tenen virus, tenen problemes. El nivell de seguretat es compromet
amb les aplicacions del mercat, amb el seu impacte dintre del mercat. Dit això, la solució de Google, tant la solució de Google com la solució de Microsoft, compleixen els punts de requeriment de RGPD i tot a nivell europeu. Però Microsoft sempre ha tingut un punt per sobre en quant a nivell d'ISOs i nivell de seguretat i a nivell inclús governamental. A nivell de seguretat estricta, si hi ha un requeriment molt clar en aquest sentit, perquè pel tipus de dades que guardem, pel tipus d'informes, arxius que maneguem, la solució de Microsoft sempre és més recomanable, a falta de veure el cas i analitzar el tipus de documentació que, de la que estem parlant sensible. Però a les solucions que hem vist en el taller d'avui, tant la de Google com la Microsoft, a nivell de LOPD, RGPD, tot aquest tipus de seguretat, compleixen perfectament. Ja quan parlem de si els sistemes es poden comprometre o no, estarem entrant en el debat del punt humà, d'acord? Els antivirus i en entorns de teletreball, si estem fent servir l'ordinador de casa, si l'ordinador de casa l'estan fent servir els fills, la parella, tot aquest tipus de coses són els que poden comprometre la seguretat. Però ja entraríem en una explicació molt més gran i que requeriria conèixer cada cas en particular. Mm-hmm. Seguint una mica amb algunes de les preguntes que en fan els assistents al taller, la Judit, no sé, són les sigles de l'entitat, no ho diré per no equivocar-me, ens comenta que ells utilitzaven l'Omio, que és una entitat per compartir i guardar informació, però que ara ha començat a ser de pagament. I ens pregunta si coneixes alguna aplicació de software lliure semblant, però que sigui gratuïta. No sé si coneixes l'Omio i si coneixes alguna alternativa. Doncs no la coneixia. Quan diem de compartir, ens referim a arxius al núvol? Diria que és per fer votacions, compartir documents. Crec que va una mica en la línia de Slack o altres eines així, diria. Tampoc no la conec molt en profunditat, però... Doncs com a software lliure d'aplicacions d'aquest tipus, jo no. Personalment no he treballat amb cap i no sabria dir. Vale. Bueno, si algú dels assistents coneix alguna alternativa per la Judit, ho pot comentar al chat i així li donem un cop de mà. Respecte a la formació, la Núria del grup Esplai Bancarna i altres persones comenten que el tema de la formació és clau, no?, per aprendre a utilitzar les aplicacions i la tecnologia. Com plantejaries tu un procés de formació dins d'una entitat que hagués d'utilitzar una eina que no s'ha fet servir? Jo la centraria en un dels aspectes que hem comentat durant el taller, que és un dels reptes que tota entitat es trobarà, s'ha trobat i inclús encara pot estar lidiant, que és el tema de la gestió de tasques. Si hem estat presents en el taller d'aquest dematí, hem vist moltes recomanacions, molts inputs de com solucionar això. Si totes les eines tecnològiques, tant la de Google com la de Microsoft, tenen un punt de que molts de nosaltres ja estem familiaritzats amb les eines. El començar a treballar amb elles és relativament fàcil. No representa un problema. El punt de conèixer l'eina i, sobretot, aprofundir en segons quin tipus d'aplicacions, com pot ser la de Teams o la de Planner o la Sana que hem vist o el Trello, està en com ho fem nostre i com fem el nostre treball en l'equip, com ens gestionem els temps, controlem qui fa quina tasca. Si jo hagués de, o quan he recomanat un pla de formació express per a alguna entitat, he intentat que sigui molt pràctic, que les persones s'emportin ja informació que puguin fer servir en el seu treball del dia a dia i, sobretot, els centraria en el tema de la gestió de tasques de pròpies amb la feina i amb l'equip. Perquè és un dels punts que, de seguida, molt ràpidament, quan coneixes l'aplicació, l'aprofundeixes, la fem nostra, ens organitzem per grups i tenim això clar. I en una formació també tenim l'oportunitat de compartir amb la resta de persones
i personalitzar l'eina, doncs, veritablement, en una setmana ja podem veure un canvi importantíssim i com l'eina ens treu feina. I aquest també és el punt de que les eines ens faciliten el nostre dia a dia. Mira, de fet, la Núria, regint la seva pregunta, també feia la pregunta de si hi ha alguna plataforma per facilitar la gestió de la formació de les persones de l'entitat. Suposo que preguntes si hi ha recursos gratuïts de formació. Entenc que TechSAP, per exemple, deu tenir alguns recursos gratuïts per fer la formació. En el cas de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària també tenim el pla de formació, que està pensat específicament per les entitats, on podeu fer cursos de molts tipus. I després també hi ha l'aula virtual, que allà trobareu aquelles formacions que es fan en línia. Potser allà, Núria, trobes algunes formacions que us puguin ajudar a utilitzar algunes d'aquestes aplicacions i fins i tot teniu l'opció de demanar que es faci algun curs en concret a través del pla de formació. La Judit, per la seva part, ens aclareix que és de l'entitat Amics del Moviment del Quart Món. Moltes, moltes gràcies. I ens comenta que l'OMIO és per prendre decisions. És com mantenir una conversa i queda guardada. Seria com una espècie de votació online on poden veure els resultats de les votacions, a veure si hi ha alguna entitat que conegui alternatives. Després, mira, també ens pregunten, la Conchi Pérez ens pregunta si coneixes alguna aplicació comptable gratuïta per a entitats i si tens alguna referència. Doncs, justament d'aplicació de comptabilitat a la Fundació Espai, veritat? Suport associatiu té una eina de comptabilitat, el que no sé si és completament gratuïta, i jo després conec, si em permetes, Javier, no em vull trepitjar. Sí. Hi ha una altra aplicació que es diu Contasol, que també permet fer comptabilitat. No és al Núvol, és instal·lable, o com a mínim abans no ho era, eh? Tampoc sí. No és un tema que domini excessivament i pot servir. De la pregunta de la plataforma per facilitar la gestió de la formació de les persones voluntàries, potser també volen dir eines per formar-se, no sé, Moodle, per exemple, podria ser una eina per poder portar la formació. No sé si coneixes entitats que utilitzen plataformes d'aquest tipus per fer formació, Javier. Sí, en si mateix seria un altre tema, perquè Moodle és una solució per fer una plataforma online, però moltes vegades té un nivell de complexitat alt. Hi ha entitats que ho poden resoldre amb un WordPress i alguns plugins o funcionalitats integrades. Segons el tipus de requeriment que tingui la plataforma que volem crear, jo, per solució simple, em decantaria per pensar en un WordPress abans que un Moodle, però un Moodle és una solució més robusta perquè permet enquestes, diplomes, té una funcionalitat molt més enfocada en el tema de fer una acadèmia, una plataforma de formació. Mm-hmm. Fantàstic. Jo he aprofitat per deixar en els comentaris del chat el link del pla de formació de l'associacionisme i el voluntariat i allà les entitats podreu veure el catàleg de cursos i de formació. Crec que no tenim més preguntes, Javier. Penso que ho podem deixar aquí, si et sembla bé, si algú tingués algun dubte més, doncs bé, jo crec que hem donat bones referències. Abans de que marxem, abans no us ho he comentat, us enviarem per correu electrònic una enquesta de valoració del taller d'avui. Necessitaríem que la contesteu bàsicament per una raó molt, molt, molt important, o sigui, per una raó principal, que és que nosaltres és el primer any que fem l'escola d'estiu del voluntariat en línia i el vostre feedback ens pot ajudar si l'any vinent doncs, fem un format que sigui online i presencial o si pel que sigui hem de tornar-la a fer online, puguem aportar-vos els continguts que siguin més adequats per vosaltres, també conèixer com us heu sentit amb la plataforma. Per tant, us enviarem per correu electrònic aquesta enquesta i us agrairem molt que la contesteu. No sé si vols afegir abans de que marxem, Javier, alguna cosa més. Convidar a tots els assistents, estem veient en pantalla el nostre grup de Telegram, el grup de tecnologia solidària. Tenim un grup de Telegram. Ah, vale. Sí? Ara, estem veient en pantalla el nostre link del grup de Telegram. Si alguna entitat de les que estan presents
volen seguir la conversa, fer preguntes, trobar altres entitats. Aquest és el nostre grup de Telegram on moltes entitats resolen temes de tecnologia d'una forma col·laborativa. Estem moltes persones del grup participant, o sigui que també esteu convidats a resoldre altre tipus de dubtes al nostre grup de Telegram. Javier, disculpa, que abans he dit que comentaria una pregunta de la Raquel i ella m'ha recordat, disculpa Raquel, que se m'ha passat amb les preguntes. Ens pregunta la Raquel, ella és del casal Jove Atlas, que pertany al casal dels infants, si coneixes alguna organització de programadors voluntaris que treballin amb software lliure. Ells estan intentant crear una plataforma d'ajuda a joves i necessiten el recolzament d'algun programador voluntari. No sé si coneixes alguna experiència així o alguna entitat que es dediqui a oferir aquests serveis de forma voluntària. La Fundació Haces Falta tenia una plataforma, tenia un portal d'això, justament de demanar programadors, desenvolupadors de software, però l'última vegada que la vaig veure estava desactivada. Ara mateix present no tinc referències. Mm-hmm. Però sí que invito a que accedeixi al grup de Telegram i pregunti. Perquè mm-hmm. en aquest grup hi ha moltes persones del tercer sector, professionals i persones d'entitats, i segur que entre tots sí que tenim present algú. Com a associació pròpiament no em ve ningú al cap, però poder persones que sí que estiguin fent aquesta tasca, segur que al mateix grup sortiran referències. Perfecte, doncs Raquel, ja saps, si t'uneixes al grup, allà potser pots trobar algun programador voluntari o alguna entitat que us ajudi. Moltes gràcies, Javier, pel taller d'avui. Estic convençut que les entitats hauran après molt i que tenen una bona llista d'eines per implementar a la seva entitat i testejar i provar. Gràcies per estar aquí. Als assistents d'avui, recordar-vos que demà a les 10 del matí ens veiem amb en Jordi Flamaric i que ens explicarà com crear vídeos per les xarxes socials amb el mòbil. O sigui que si voleu estar a l'última de les xarxes, demà a les 10 continuem amb l'escola d'estiu. Fins aquí el taller d'avui. Moltes gràcies i ens veiem demà a les 10. Una abraçada. Gràcies.